Avui dia de desconfinament de la mainada us vull parlar d'una aplicació que us ajudarà a detectar on estan les acumulacions de persones. Aquesta aplicació es diu Crowdless i la podeu trobar tant en el Apple Store com en el Google Play. L'aplicació és molt senzilla, no demana cap permís estrany, l'únic que demana és la teva ubicació. A partir d'aquí, una vegada entres a l'aplicació, t'ensenya el mapa d'on estàs ubicat i veuràs els llocs on pot haver-hi aquesta acumulació. T'ho ensenya d'una manera molt senzilla, funciona com un semàfor. Si és verd vol dir que el lloc està per sota d'un 35%. Si és groc passa el 35% i si és vermell vol dir que quasi està ple. Però al tanto, que estigui vermell no vol dir que no hi vagis, vol dir que si vas trobaràs persones i hauràs de prendre les mesures de desconfinament. Com us deia, l'aplicació és realment molt i molt senzilla, està creada a principis del mes d'abril, ho ha creat una empresa que es diu Lantern, aquesta és una startup que està ubicada en el viver d'empreses de l'Agència Espacial Europea. Últimament, des que l'han creada, ja té 4 revisions, l'estan actualitzant permanentment. L'última revisió que estem fent servir ara mateix té alguna errada, ja veureu que si ho passes de vertical a horitzontal doncs surt algun requadre negre, però sincerament crec que és una bona eina i que us pot indicar on poden haver-hi aquestes acumulacions, si us les podeu estalviar, doncs millor que millor. Sobretot que cap aplicació ni cap mascareta us faci perdre el seny. Cuideu-vos moltíssim.